fet bo aquell dit que diu que si dues persones volen posar-se d'acord, segur que arriben a un bon acord. El que és l'acord històric de l'Ajuntament de Barcelona després de 133 anys de negociacions i que s'ha pogut signar aquest acord tan transcendental i que els hi volem explicar de primer mà. I arriba en un moment important, on les obres de la Sagrada Família tindran una visibilitat que canviaran a l'escailat definitiu de la ciutat. Un símbol. L'obra en construcció més famosa del món. Un edifici de bellesa singular i única. El somni d'un artista genial. Un lloc de peregrinació. La Sagrada Família és tot això, però la Basílica és molt més. I en aquest 2018, que marcarà una fita en la relació del temple amb Barcelona, ho hem tornat a demostrar. És emoció. És repte. És tradició. És aprendre. És ciutat. És fe. Jesús, el Senyor, la nit que havia de ser entregat, prengué el pa, digué l'acció de gràcies, el partí i digué: Això és el meu cos, ofert per vosaltres. Feu això, que és el meu memorial. El mestre de la tendresa, el fill de Déu de la misericòrdia, és flagelat, torturat, escopit, insultat. El sisè dia, abans de Pasqua, quan el Senyor entra a Jerusalem. En el nom del Pare, del Fill i de l'Espírit Sant, la pau sigui amb vosaltres.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Queridos hermanos, reunidos para celebrar con gozo esta Eucaristía, reconoceremos el testimonio de vida de 3 religiosos y de 3 laicos. Aquest any ho hem tornat a viure. Ens hem tornat a superar. Hem tornat a créixer. Ho hem tornat a sentir. El temple de la Sagrada Família va molt més enllà d'allò que veus a primera vista. És l'esforç de molta gent. És una porta oberta al món. És l'orgull d'una ciutat.